Hiérete, hola a tothom, sóc Santi Carbonell i este és un vídeo amb comentaris d'un text de Xenofont, objecte d'estudi per part dels alumnes de segon de batxillerat del País Valencià, que espero vos puc ajudar en este període estrany d'autoprenentatge a distància. Bé, com sabeu, Xenofont és un dels historiadors grecs més importants de l'època clàssica. Les helèniques narren l'últim període dels fets ocorreguts els darrers anys de la Guerra del Peloponès. La selecció per a les Pau Valencianes comencen al paràgraf 16 del llibre primer, que arranca amb l'aliança del general espartà Lisandre amb els perses. La nostra antologia comença del següent mode, concretament. Faig una lectura per a situar-nos, lectura amb pronunciació històrica grega. I d'Athinei, ectis samu ormomeni, tin vasileos kakos epion ke epitinhion ke tin efeson epepleon ke pareskevazonto pros navmachian ke strategus pros tis hiparchusi prosilonto menandron tidea kifisodoton. A nivell sintàctic, el passatge és prou senzill. Està format per quatre oracions principals unides per nexe copulatiu que. No hi ha, doncs, cap oració subordinada. Allò que fem, o hem de fer en primer lloc, és localitzar els verbs. Tenim quatre formes verbals conjugades en tercera persona del plural. Epion, epepleon, parescevasonto, prosilonto. Només tenim un únic nominatiu en plural que fa les hores de subjecte d'aquestes quatre oracions, d'aquests quatre verbs. I Athinei. Tenim així el típic començament de paràgraf que empra Xenofont a l'obra. Anteriorment, suposem, ha aparegut la partícula men i ara tenim la correlativa de. A nivell morfològic, les principals dificultats del text estan probablement en la formació dels verbs. Tenim tres imperfectes i un aorist. Els imperfectes, dos, són de la veu activa, epion i epepleon. Els dos són verbs contractes. El segon és un verb compost. I un de la veu mitja, parescevazonto. Tenim també, com hem dit, un aorist radical, la veu mitja. En segon lloc, el que hauríem de fer és localitzar, superimportant, els participis en grec. En tenim dos, un participi mig del verbe contracte ormao, que a nivell sintàctic està en funció apositiva, concertant amb el subjecte, ormomeni, i athinei ormomeni. I tenim un altre en funció atributiva, fixeu-se en l'article, en cas datiu plural, atenció a la formació del semes en dental de la tercera declinació. Pel que fa als complements circumstancials i les preposicions, al diccionari podem trobar fàcilment el valor espacial habitual de les preposicions ec, més genitiu, per indicar procedència, punt de partida d'un lloc, i epi, amb acusatiu, així indicant hostilitat. És important, però, diferenciar l'ús de la preposició pros, amb acusatiu, pros navmachian, i amb datiu, pros tis hiparchusi. El sentit d'aquesta preposició és estar o anar al costat de, en funció de si va en acusatiu o en datiu, o estar o anar en presència d'algú. En el text, però, és important veure que tenen sentit figurat. Pros navmachian, com per a una batalla naval. Pros tis hiparchusi, a banda dels que ja hi havia. Però on potser hi hagi més dificultat de comprensió, si no tenim alguna nota aclaratòria, és en el sintagma tin basileos kakos epion. En primer lloc, cal sobreentendre el complement directe de epion. Fixeu-se que només tenim l'article tin, l'acusatiu tin. Podríem sobreentendre, per exemple, tin horan, tin gin, tu basileos, la terra, el territori, el país del rei. D'altra banda, en el diccionari escolar habitual
no apareix la construcció kakos, pio. Curiosament, tampoc apareix l'adverbi kakos, per la qual cosa hem de saber que els adjectius en os, omicron, kalos, kakos, formen derivats adverbials en os amb omega. Cal, doncs, que passem d'una primera traducció literal, per exemple, feien malament, a una més lliure, si una vegada entenem el text. Una traducció més lliure com ara saquejar o fer incursions. Sens dubte, ens costaria menys entendre un text que haguera pogut escriure una frase tal com ara «Tinhoran tu basileus eleilatun», feien incursions al territori del rei. Per tal de comprendre millor el text, convé saber qui eren i quines funcions tenien també en Atenes els estrategs i de quin rei estem parlant, de quin rei es tracta. En aquest cas, es tracta del rei de Pèrsia, aleshores Xerxes II, i els estrategs doncs, eren els magistrats els més importants de l'Atenes clàssica, elegits en nombre de 10 per votació popular en l'assemblea, dirigien l'exèrcit, la flota de guerra, tenien al seu càrrec, per tant, la política exterior i l'administració financera de l'Estat. Una possible traducció. Al seu torn, els atenesos, llançant-se des de Samos, feien incursions contra el territori del rei. Navegaven contra Quios i Efes, es preparaven per a una batalla naval i, com a estrategs, a banda dels existents, dels que hi havia, van elegir Menandre, Tideu, Cefisòdote. També és important, és interessant, la localització de, en aquest cas, en el text, apareixen les illes de Quios i Samos i la ciutat d'Efes. Per seguir millor els moviments de les tropes i les flotes d'Atenes i Esparta al text de Xenofont, l'amic i company Fernando Blaya va preparar un mapa de topònims en Google que resulta de gran ajuda. El podeu trobar, si xafardegeu, vos ho recomano, el seu blog Euriclea. Alguns exercicis de repàs del passatge que acabem de veure podeu trobar també en EducaPlay, en aquest enllaç, i més recursos propis i activitats de la selecció de l'ESPAU de Xenofont al meu blog Ellalós. Efharistó, moltes gràcies. Ànims!